Molt bona tarda, moltes gràcies per ser-hi. Disculpeu, se'ns ha desbordat una miqueta i ens sap greu, però l'ocasió s'ho mereix. Jo he tingut l'ocasió d'estar durant una estona amb el senyor Tomàs Alcoverro i l'he espantat una mica, li he dit que avui a Girona es fan 6 o 7 actes i potser serem ell i jo, i deia, home, podríem trucar algú i tal. Jo sabia que no, sabia que tindríem molta gent, però ell, jo el que quedo bastant estranyat és que a l'hora que estem ara encara tingui veu, perquè des que ens hem trobat no ha parat. És un home que parla, que explica, que sap el món. Per això va treure aquest llibre i per això li diuen el degà, perquè és el degà dels corresponsals. Jo el que faré ara és dir-los moltes gràcies a tots vostès per estar aquí, moltes gràcies per estar la setmana a la Ola. Demà tenim un acte molt interessant també aquí a la biblioteca, que parlarem de la ràdio amb veu de dona, aquest any del centenari, però ara el que faré és donar-li la paraula a la mare, que li agraeixo que ens hagi volgut acompanyar, donar-los les gràcies a tots vostès i donar les gràcies sobretot al senyor Tomàs Alcoverro. Però només una frase que ell m'ha dit. Me l'ha dit i l'ha escrita moltes vegades. Diu, si després de tot el que escoltin vostès creuen que saben el que és l'Orient Mitjà, és que no hi han entès ben bé res, perquè no es pot entendre. Per tant, intentarem com a mínim tenir claus d'interpretació, que això sí que els té el degà, el corresponsal. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Jordi, i molt bona tarda a tots i a totes. És un plaer avui tenir el periodista i corresponsal Tomàs Alcoverro aquí amb nosaltres avui. Moltes gràcies, Tomàs. Bona tarda. Moltes gràcies. Bona tarda. Doncs, de Tomàs Alcoverro. Alcoverro, què dir? Nascut a Barcelona en plena postguerra, l'any 1940, se'n diu, com ha dit en Jordi, el degà a l'Orient Mitjà. Tota una institució en el món del periodisme internacional i el corresponsal més veterà en aquest racó de món. Ha estat guardonat amb la Creu de Sant Jordi, amb l'Ordre d'Isabel la Catòlica, el Premi Manuel Vázquez Montalbán i recentment també amb el Premi Ofici de Periodista del Col·legi de Periodistes de Catalunya, entre altres reconeixements. Ell ha dit, se sent? Ah, vale. Ell ha dit en alguna ocasió que se sent ara? Vale, se sentia molt malament. Tornem ho hem perdut o ja no ho has de repetir? No, no ho has de repetir. Entesos. Doncs bé, doncs en Tomàs ha dit en alguna ocasió que se sent un llevantí del llevant del Mediterrani i que li agrada sentir-se, com a la cançó de Mustaki, un estranger entre estrangers a la capital del Líban. I la periodista i escriptora Maruja Torres parla d'ell com un senyor de Barcelona que viu a Beirut. Però, havent viscut més de 50 anys a Beirut, potser ara podrem començar a dir que en Tomàs també és un beirutí que passa temporades a Barcelona. Home! Oh! T'ha agradat aquesta? Mau, molt. Doncs un periodista que amb les seves cròniques ens ha obert una finestra a l'altra punta del Mediterrani. La Maruja Torres també diu que és un pont entre Occident i Orient. I és que ha estat testimoni i ha explicat la guerra del Líban, l'ocupació turca a Xipre, la guerra entre l'Iraq i l'Iran, la guerra contra el règim de Saddam Hussein, la revolució islàmica a l'Iran, les intifades palestines i un llarg etcètera. I ell, com ha dit en Jordi, sovint diu això, no? Que si entenem els conflictes d'Orient Mitjà és perquè no hem entès res. Però sí que és veritat que, malgrat això, en Tomàs ens ha ajudat, almenys, a ser conscients de la complexitat d'Orient i a desmuntar-ne tòpics i prejudicis. Molt bé. No, encara no estic, eh? No, jo t'aplaudeixo a tu. Encara no estic. Jo t'aplaudeixo a tu. Vale, vale, perfecte. Va, doncs és llicenciat en Dret i Periodisme i va escriure el seu primer article a La Vanguardia el 1964, és a dir, ja fa 60 anys, i va aterrar a Beirut el 1970 i fins avui, però també ha estat corresponsal a París i Atenes. I fa uns quants anys que està jubilat, però ja se sap que aquesta feina... Però m'ho estic passant bastant bé. Val, perfecte.
que aquesta feina és difícil desempallegar-se'n. En Jordi Grau també ho sap prou bé, aquesta, que és difícil de desfer-se'n d'aquest ofici. I en Tomàs encara col·labora amb La Vanguardia i també va renovant el seu web personal, on hi té penjats, no sé, 7.000 articles i tens, o 8.000. Una mica més, el meu. Una mica més. I això, hi ha escrit 8 llibres en total, alguns El Decano, per això li diuen El Degà a l'Orient Mitjà, entre d'altres raons, Espejismos de Oriente, Por qué Damasco, La Núria de Beirut, i en català ha escrit 2 llibres, Un barceloní a Beirut i Tot està per dir. Perquè també, com deia el seu company de La Vanguardia, Lluís Permanyer, Alcoverro és un gran periodista amb ploma d'escriptor. Oh. Ara sí, que comencem. Doncs, va, la primera que bé, pregunta. Que bé, ja em tens el cor guanyat. Ah, sí, que bé que ho fas. Tu ja me'l tenies guanyat de molt abans, l'únic que no bueno. Ho sabies, Tomàs. Doncs bé, si no tinc mal entès, sempre li havia agradat escriure. Per això es va fer periodisme, es va decantar cap a l'ofici? Sí. Sí, és dir, aquí a vegades m'agrada que em faci aquesta pregunta perquè jo seré molt clar, miraré de ser molt clar dintre de la confusió. Sí, vull dir, hi ha gent que a lo millor arriba a aquest ofici per una cosa molt normal, perquè li agrada informació i tal i qual. A mi, verdament, el que m'agrada és escriure i arribo al periodisme perquè, bueno, és una manera d'escriure, no fent novel·les o tal, però també amb una cosa molt interessant que els tinc que dir. Jo aquí parlaré molt francament. Clar, un fa un llibre, per exemple, que li pot costar anys i panys fins que es publiqui. El tema del periodisme és que vostè fa l'article i potser amb una mica de sort al cap d'uns quants dies o el mateix dia surt. I clar, tot això és una espècie com la vida normal de cada persona, vull dir, que té potser aspiracions. A mi m'agrada molt el Proust, per exemple, però vull dir, no crec que jo pogués ser Proust i la feina enorme que jo tindria per ser Proust. Se n'ha passat. I per tant, en aquest aspecte, a mi el tema de treball que jo he tingut la possibilitat de fer m'ha anat molt bé, perquè és transmetre alguna cosa més directament, evidentment, sense una gran qualitat, a lo millor, literària, però que en canvi que el periodisme sí que té una cosa molt important i ara més que mai, de transmetre una imatge, una manera d'entendre alguna cosa d'una manera també bastant immediata, i en aquest moment ja, fins i tot, que ja no sabem si serà, evidentment, al mateix moment. És a dir, que en aquest aspecte jo he tingut la sort, l'habilitat de canalitzar una vocació fonamentalment literària, no ho negaré, i no tinc per què amagar-ho, amb una expressió periodística. I va començar la seva carrera escrivint en mitjans com la Revista de Badalona, sí. Correo Catalán, Destino, l'ABC, sí. Però la seva fita ja de ben jove era publicar La Vanguardia. I ben aviat també ho va aconseguir-ho. Sí, sí, van ser també coses curioses que en aquell moment seria difícil d'entendre, no? Vull dir que en aquell moment que hi ha tants màsters i que hi ha tantes coses que la gent jove tenen que anar guanyant per arribar amb alguna situació que els permeteixi realitzar-se. Diguem que en aquell moment, en l'època en què existia, evidentment hi havia molt pocs mitjans. És a dir, no és com ara. És a dir, hi havia uns quants diaris, hi havia unes quantes ràdios, un parell o tres de televisions, sé tu, Mogis i Francofon. I per tant, en aquest aspecte, diguem, la realització periodística també estava molt, molt, molt limitada a poder accedir a aquests mitjans. No? No existia tot el que hi ha ara, no existia pràcticament ni, evidentment, ni les formes modernes de comunicació, ni els WhatsApps, ni tot això, ni l'Instagram, i per tant, en aquest aspecte era molt concret. És a dir, tu intentaves publicar amb els diaris impresos
o bé, bueno, et ficaves a la ràdio o alguna cosa a la televisió, que tampoc era massa coneguda ni fàcil com aquell moment. Per tant, clar, jo pertanyo a una generació que, gràcies a Déu, no he tingut que fer màsters. I com es aconseguia treballar? Bé, en aquell moment, el que jo els tinc que explicar, que jo vaig començar a escriure a la revista de Badalona, com tu has dit, jo devia tenir 12 o 13 anys, i bueno, després arribo a la universitat, a alguna revista universitària, i després, bueno, i com tu pots arribar, diguem, als mitjans? En aquell moment, els diaris de Barcelona eren uns quants més cares, hi havia la hi havia la Solidaritat Nacional, que no existeix, hi havia el Diari de Barcelona, que no existeix, hi havia el Correu Català, que no existeix, hi havia el Notícia Universal, que no existeix, hi havia el Teleexpress, que no existeix. És a dir que, en aquell moment, jo vaig tenir la sort, per una sèrie de circumstàncies també personals, jo no és que cregui en la sort, però sí que crec que en un moment determinat, per el que sigui, tu has conegut una persona o li has caigut bé, etcètera, etcètera. Jo vaig tenir la gran sort, pues, de conèixer una persona que en aquell moment, pues, va creure en mi, que era el Santiago Nadal, i a través d'ell, pues, vaig poder començar a escriure i a La Vanguardia, després fins i tot a diaris importants o a revistes importants com Destino i a l'ABC. I a banda de que després ens centrarem més en Orient Mitjà i Beirut, has estat corresponsal a París i també a Atenes, i expliqui'ns l'anècdota que té amb el president Tarradellas, que podem dir que vostè va tornar amb ell de l'exili en una avioneta. Sí. No vaig tornar. Vas tornar des de París fins a Madrid. Amb un periodista que ara se li ha fet justícia, aquests dies estic molt content, perquè era un gran periodista de televisió espanyola i de Ràdio Nacional d'Espanya, de Ràdio Nacional, que es diu Armengol, i que ara precisament estic molt content perquè s'ha recordat la seva feina aquests dies, que s'està commemorant els 100 anys de ràdio. I en aquest aspecte, pues sí, vam coincidir amb l'Armengol i amb un altre periodista que mort, que es deia Feliciano Fidalgo, que era corresponsal del País en aquell moment a París. En aquell moment jo era corresponsal a París, i bueno, perquè jo era corresponsal de La Vanguardia, perquè l'altre corresponsal de... Tot això també influeix, no? Vull dir, clar, tu ets corresponsal de... Bueno, clar, depèn de la... Si és del New York Times, pleguem, no? Pleguem del New York Times, tal. I bueno, i tot això també compta, no? I van ser amb aquestes tres persones que vam embarcar, exactament la paraula és aquesta, a l'avió des de Tours cap a Madrid per cobrir el retorn del president Tarradellas a Catalunya. Però hi va haver un petit imprevist. Tu ho diràs. Explica'ns el... No sé a què et refereixes. A Madrid vau arribar bé. Va! Va arribar tot bé, però llavors també vau anar a Barcelona i a plaça Sant Jaume et va passar una cosa que segur que no t'ha tornat a passar mai més a la vida. Bueno, mentre sabia, però això també és una cosa que sí que m'agrada, ho has recordat amb molta simpatia, perquè clar, a vegades hi ha coses burocràtiques de paperassa, podríem dir, que potser et poden, no et diré canviar la vida, però que et poden trastornar o que et poden afectar. Pues sí, va passar algo que tu estàs explicant molt bé, que els explicaré perquè s'enterin, i és que jo estava molt content, arribem aquí, pum, pim, pam, sortim de Sant Martin-le-Beau, l'aeroport era Tours, que és la capital del departament francès, arribem a Madrid tots molt contents, patatim, patatum, a l'hotel Palace, amunt i avall, i el dia següent agafem l'avió per tornar des de Madrid a Barcelona. I quan jo arribo a Barcelona, tinc una de les grans frustracions, perquè un té moltes frustracions a la vida. Jo no crec que les frustracions estiguin que o sigui, no es tenen que publicar, però tampoc es tenen que passar per alt. És a dir, la nostra vida, gràcies a Déu també, és una vida de coses que no hem pogut realitzar. I les coses que no podem realitzar tampoc les tenim que tenir a dintre com si fos una frustració que ens marqués. Però bueno, sí que alguna cosa va passar i per això els explico. Jo molt content,
arribem a l'aeroport d'aquí, a l'aeroport d'aquí, i jo en aquell moment jo m'arribem, continuo amb els cotxes del president Tarradellas, arribem al Palau i jo no puc entrar perquè no tenia l'acreditació per entrar al Palau. I bueno, va ser això. Després d'això vas escoltar... Això ho dic perquè això cap ofici, ni el meu, ni el teu, ni el de vostè, ni l'altre, són flors i violes. És a dir, per tant, a mi el que m'agrada és quan tenim que parlar de les coses que ens passen, no expliquem les coses que no ens han anat bé. Gran part de les coses que volem fer no ens van bé, però això tampoc ho tenim que tenir com una espada de Damocles. Jo ho explico, i perquè evidentment en aquell moment vaig tenir una frustració, però bueno, ja està. I Dani va sentir el ja sóc aquí des de baix a la plaça. Va sentir ja sóc aquí de baix, sí. Però bé, has pogut viure molts altres moments importants en la teva trajectòria periodística. Se sent bé o retorna? Val, perquè... Tot va bé, l'acústica. Sí. Doncs això, parlant d'exilis i de retorns, l'any 79 eres a Teheran i també vas veure com retornava de l'exili l'Ayatollah Khomeini. Exacte. Com va ser allò? Va ser un dels grans moments que sí, recordes? Sí, perquè la història de l'Orient Mitjà, que els agrairé que no ens fiquem massa en aquest tema perquè acabarem tots una mica bojos, és molt difícil, molt complicada, hi ha enormement quantitat d'elements i d'aspectes que se'ns escapen. Bé, però el que tu em dius, sí, bueno, el retorn de l'imam Khomeini, que s'estava esperant que tornés a Teheran, l'any 1979, que va ser exactament el mateix any, més que és curiós això, del retorn del president Tarradellas de l'exili a Barcelona. Evidentment no es pot comparar de cap manera la importància internacional que va tenir per a l'Iran el retorn de l'imam Khomeini, que va haver una revolució a l'Iran, que va evidentment trastornar tot el que era l'Iran de l'època del Shah i el va convertir en un Iran, bueno, un Iran revolucionari, islàmic, etc. Sí, i bueno, jo també recordo coses molt tremendes d'aquella època, com poden vostès comparar, res a veure, amb l'acull que va tenir d'uns quants milers i milers de persones, potser diversos centenars de milers de persones, del president Tarradellas a Barcelona, de com va ser rebut l'imam Khomeini a Teheran. Podríem parlar de milions i milions de persones. Per tant, tampoc jo vull aquí comparar dues situacions que no tenen massa a veure. Va ser algú molt, molt important. Jo crec que la revolució de l'Iran, cadascú pot tenir les seves opinions, és molt difícil, però jo crec que ha estat l'última revolució que, per almenys amb el món que ens queda per viure, com viscut, s'ha produït. La revolució islàmica de l'Iran va canviar completament un país. A aquest país hi havia una cosa que en aquell moment alguns de vostès se'n recordaran, quan deien que en Franco, el dictador Franco, era el gendarme de Occidente i el Shah de Pèrsia era el gendarme de l'Oriente. Bé, el gendarme de l'Oriente va caure i la revolució islàmica va triomfar. Evidentment que hi ha coses que són molt difícils de que jo mateix els pugui racionalitzar, perquè les imatges que hi van haver en aquella època a Teheran de centenars de milers de persones, dones, amb el xador negre, que sortissin als carrers de l'Iran i de Teheran contra el Shah, que era un règim com si diguéssim, no m'atreviria a dir ni més liberal, però que no tenia el component, diguem, teocràtic, dic que ser molt clar, teocràtic, que tenia i que té la revolució de l'Iran. I amb el moment en què
vostès veuen milions i milions i milions i milions, milions, 4, 5, no ho sé, que aclamaven a l'imam Khomeini, que arribava l'any 1979 i que destruïa un règim monàrquic pro-occidental. Jo vaig entrar en aquell moment a Teheran, perquè encara era l'època en què no l'imam Khomeini havia guanyat la revolució. Vaig entrar un moment en què arribaves a Teheran, arribaves a l'hotel, i els telèfons, a Espanya, tot funcionava. Era, no feia falta ni visat, perquè encara era l'època del règim anterior, que era el Xa. I el Xa era pro-europeu, pro-occidental, no feia falta ni visat, arribaves a l'hotel, whisky. I clar, arriba la revolució aquesta extraordinàriament poderosa i acaba amb tot. I sí, va ser realment algú molt difícil de descriure. Aquí estàvem parlant d'uns quants centenars de milers de persones que van rebre el president Tarradellas, i ja estem parlant de milions i milions i milions de persones. L'acumulació de tants milions de persones a Teheran l'any 1979, esperant l'arribada de l'imam Khomeini, que venia de l'exili de París, va ser tan enorme que estava previst que l'imam Khomeini agafaria un automòbil o no sé què i aniria des de l'aeroport, que està una mica lluny de Teheran, no sé si alguns de vostès han estat a Teheran, per tenir que anar a un cementiri on es commemoraria tots els màrtirs de la revolució islàmica que van morir per els tiros de la policia i de l'exèrcit del Xa. I això sí que és una cosa que clar, és molt difícil que jo els pugui descriure, però era tan enormement per sobre de les capacitats nostres, occidentals, de milions i milions i milions de milions i milions de persones, que van obligar que l'imam Khomeini no pogués atravessar la ciutat de Teheran, que és molt gran, 5, 6, 7 milions d'habitants, per arribar al cementiri on tenia que anar, on hi havia els màrtirs de la revolució islàmica que havien estat matats per l'exèrcit del Xa. I va ser tan enorme la concentració de milions i milions de persones que van tenir que canviar el projecte i va tenir que renunciar a l'automòbil i va arribar al cementiri on tenia que arribar, on hi havia els màrtirs de la revolució, amb helicòpter. És a dir, això els hi vull dir perquè imaginis que estem parlant verdaderament de mons molt, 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 molt diferents. I, bueno, i la casualitat de la vida és que en un moment determinat vaig estar a Sant Martin-le-Beau i pràcticament el mateix any, poc després, vaig estar a Teheran. I això sí que m'agrada que els hi hagi explicat, no sé si ho han entès una mica o no, però per donar-los a entendre que estem parlant de dos mons molt, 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 no diré diferents, no, ni tampoc diré enfrontats, tampoc ho diré, però que estem parlant de mons que ens sobrepassen. Per exemple, l'enterrament del president d'Egipte l'any 70, jo també vaig ser-hi, el Gamal Abdel Nasser, són coses que aquí doncs seria molt difícil d'imaginar, no? Perquè parlem de milions de persones, no? I que tot un plegat, aquests sentiments, aquestes passions, vull dir, motivin a tantes persones, a mi em sobrepassa. I això, com poden vostès imaginar,
també era molt difícil poder-lo explicar. M'immerso una tòrmica. I tant. Abans d'anar cap a Beirut, li puc fer una pregunta sobre l'Iran o concreta? Aviam. Val. Bé, que el, va ser el setembre del 2022 o 2020, del 2022 que es va morir la Mahsa Amini, una jove estudiant iraniana que portava el vel islàmic. No, no hi era. No hi eres, no ho podem explicar-ho. Jo no tinc res amb això perquè no hi era. Entesos. No hi era. Saltem la pregunta. Anem a Beirut. On tu vulguis. Anem a Beirut. Anem on tu vulguis. Per què vas triar Beirut? Per què no vas triar Teheran? Potser Beirut m'ha triat a mi. Ah, sí, exacte. Bé, Beirut. Primer els diré una cosa que s'hi farà molta gràcia. Jo voldré que no se'n vagin, eh? Que no se'n vagin. Un conferenciant és com un actor. Sí que no és tant el que jo pugui explicar, sinó com jo puc explicar. Miri, com has dit el que volies que et digués, què, de Beirut, què? Ah, per què vas triar Beirut? O per què Beirut et va triar tu? Si ara et dic la tonteria de Beirut em va triar a mi, això és una tonteria, no? Bueno, aviam, anem al gra. Jo els diré d'entrada, que això de Beirut és evidentment una part molt important de la meva vida, en aquests moments no tinc la mateixa adhesió que podia haver tingut 10 anys abans, les coses canvien, lògicament, però d'entrada ja els diré coses que els farà gràcia. Jo el que vull és que no se'n vagin, primer. Bé, Beirut és una ciutat podrida de literatura, no, nosaltres, per nosaltres és una cosa una mica exòtica, però sobretot pels francesos que ho tenen com si fos una província, una colònia, se n'hi passa. Tu, tu. Bé, i bé, els hi vaig alegrar les orelles. Un amic meu, que en aquell moment era diplomàtic a l'ambaixada d'Espanya, va escriure un poema del qual jo en aquell moment, com no porto massa notes, les notes estan aquí i jo me'n fu i m'agrada més que les coses surtin així, jo soc francòfon, soc francòfon, soc francòfon. I va escriure un poema que jo m'agrada, a vegades, ara en aquest moment me'n recordo, però no tinc aquí tampoc cap nota, com veus, si o no, no tinc aquí cap paper, els papers els deixo aquí, i hi ha un moment amb aquest poema que diu, aviam si me'n recordo, hay ciudades que tienen el nombre de puta exótica. Bueno, Beirut és una mica, no és que sigui la puta exòtica, però vull dir que aquesta espècie com de, ens trobem, no és tampoc Alexandria, però que ens trobem en una ciutat que ha tingut una influència occidental, que ha tingut una llibertat de costums, que per exemple no hi ha hagut ni a Damasc, ni a Bagdad, ni a no sé on, i que li ha donat una mica aquesta imatge d'una ciutat que trenca esquemes. I trenca esquemes perquè la comunitat cristiana que hi ha a Beirut ha estat molt important i en aquest moment, vull dir, ja està una mica decaiguda. Beirut, en aquest aspecte, la pròpia paraula de Beirut em sembla que és molt eufònica. Beirut. Són dos síl·labes. Barcelona no. London sí. Roma també. Jo crec que també de les síl·labes, no? Que hi ha ciutats que tenen uns noms, per què tu dius Josep? Jo què sé. Però vull dir que hi ha també un tema simple que no es tenim que capficar molt, no? Per què Beirut? Doncs jo crec que la pròpia paraula Beirut té gràcia. Damasco no, Bagdad tampoc, Aràbia Saudita tampoc. Però bueno, jo crec que amb aquestes coses, i després que ha tingut una època molt brillant, que ja no la té, de ser una mica una Alexandria, per dir-ho així, que ha anat encara continuant durant molt temps, amb minories cristianes, jueves i tal i qual, que li donava un atractiu i una manera de viure, diguem, més rica d'estils de viure. Evidentment aquesta ciutat no és ja com era,
i però bueno, tampoc nosaltres som com érem fa 30 o 40 anys. Sí, a mi també el que... Això que et dic t'agrada o...? El què? Sí, però a mi el que m'agrada també de llegir-te parlant sobre Beirut és que és com si tu fessis com proses d'amor cap a Beirut, no? Com si entre vosaltres hi hagués una història d'amor. Per exemple, hi ha com unes frases que deies: la nostàlgia de Beirut és incurable, sí, com un amor. Ningú que hi hagi viscut ha renunciat a la ciutat. Sí. Sí, perquè també és una mica el que jo els deia fa un moment, de que, bueno, jo tinc una certa edat i per tant també tenim que entendre que els mons són mons cronològics, vull dir, el teu món no és exactament com el meu, té que ser així. I per tant hi ha també algo com nostàlgia. Ja que parles d'això, i ara això ho llegiré perquè ho tinc escrit en castellà, permetem que ho llegeixi. Beirut por todo esto, porque estalla en el aire como un castillo de fuegos artificiales y queda agarrada firme en la orilla del mar, porque es la frontera entre todos los sentimientos y eso tan superficial que son las ideas, porque es el infierno, la imaginación, la ternura y la esperanza. Beirut, porque cada día parece morirse irremisiblemente y surge después en otra aurora roja, porque todos la desahucian y nadie la arranca de su corazón, Beirut es, y aquí tiene que venir un aplauso, mi ciudad. Ai, tant. És el pròleg. En vol llegir algun altre? No. No, ara de moment proseguim. Es va instal·lar a Beirut i després va esclatar la guerra el 1975. Vostè diu que no va anar a la guerra, sinó que la guerra el va trobar allà. Ah, aquestes són frases que queden molt bé. Són frases... Ets periodista i saps que aquest tipus de coses... No, queden jo no vaig a la guerra va venir a mi. Bueno. No, la guerra el va trobar allà. I s'hi va quedar. I no només això, sinó que s'hi va comprar un pis sí, en aquella època. Sí. I què? Acabi'ns d'explicar on era el pis, que et va dir la gent... Què em va costar el pis? Jo ja ho sé, en realitat, és perquè la no, gent... No, doncs pues tu ajuda'm, perquè si no... Quan et va costar el pis? De qui era el pis? Perquè se'l va voler el pis he de donar d'algú que jo vaig comprar, no? Això que tu dius em dóna peu una cosa que els hi farà molta gràcia i serà útil. Una cosa és que, com es diu això, lo que és útil no vol dir que sigui avorrit, a fer alguna cosa amb aquesta idea. Què em deies? Això, que en l'època de la guerra va i es compra un pis al centre de Beirut, va i es compra un pis. És a dir, tu que has dit aquesta frase per dues vegades, què et sembla? La teva frase que em demanes a mi. Tu hauries... Alguna persona hauries preguntat això? No, perquè és que no conec ningú que en un context de guerra en algun lloc doncs hagi comprat un bé, pis. Per tant, la primera reacció és d'estranyesa i de dir, aquest tio és boig. Sí o no? Sí. Sí! Efectivament. I tinc que contestar-ho. I explicar-nos una mica. Què vols que t'expliqui? Bé, una mica tota la història. Això no és... Jo, una cosa... Si no vol, no, eh? No. Jo, tot el que diguis ho vull. Però sí que hi ha una cosa ja que em permeto l'oportunitat de dir i de demanar-los que, per favor, no entrem després amb el que podríem entrar d'una manera enormement fàcil, que és començar a parlar de les intrigues de la geopolítica. Aquest tema és un tema que a mi em supera, em desborda, m'escandalitza i els agrairé, per favor, que ho tinguin molt en compte. I si parlo amb tota franquesa, no entrem en això
perquè seria com que no ens entendríem en absolut i que perdríem el temps. Bé, dit això, per què vaig comprar el pis? Bueno, vaig comprar perquè jo volia no continuar visquent allà, perquè era un barri, és un barri que està bé, pel meu interès personal hi havia l'hotel Comodor, el Telex, que tu saps el que ets, si no perdré temps a explicar el Telex era una màquina, que en aquell moment no existeix, que era com una màquina d'escriure, hi havia una cinta, tu anaves escrivint, aquesta cinta es anava perforant amb uns forats, i això ho enviaves, ho ficaves a la mateixa màquina, amb un aparatet que hi havia, i això pues, arribava a un altre, això era emissor, arribava a una altra màquina receptora. I el miracle dels miracles era que aquells puntets que tu havies anat perforant es convertien, per miracle de miracles, en caràcters de paraules, i això sortia en una pàgina, pom, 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 i el que tu havies escrit, la crònica, el reportatge, anant picant i tal i qual, i fent foradets, ho rebien ja en una pàgina, això tu mai ho has pogut veure, en una pàgina sencera, escrita. I això era com s'enviaven les informacions, els crits, tal i qual. I això per què t'ho dic? El lloc on vivies, jo crec perquè és l'hotel Comodor. Evidentment. Ah. Bé, i clar, com en aquell moment tot això de les informacions, aquí sí, els periodistes o gent que es dediqui a això, que vulgui tal, això que jo estic explicant, que prenguin nota perquè potser no mai ho entendran ben bé. És dir, no hi havia tots els mitjans de comunicació que teníem ara, que són enormement doncs, amb una maquineta, o com es digui, tal, pum, pum, instantània. Informació instantània. El Alcoberro dice que no sé què. El presidente... Tot això és una cosa absolutament de les vostres generacions, que evidentment jo no vaig tenir-ho. Com hi és, però? Això, que vivies a Hamra. Vivia a Hamra. Sí. I perquè hi havia l'hotel Comodor, i que jo soc veí d'aquest hotel, i a l'hotel Comodor els periodistes que en aquell moment es treballàvem allà per la guerra del Líban teníem Telex. I el Telex era aquesta maquineta que els he dit, no em preguntin massa després sobre aquesta maquineta, que és bastant avorrit, i això feia que poguéssim transmetre, els telèfons no funcionaven, tot això que tenim ara aquí no funcionava, ni fax, ni fux, ni focs. I per tant, tot era o bé el telèfon que no funcionava, o bé la màquina aquesta que tenia l'hotel. I per tant, hi havia molts periodistes, hi havia una concentració de periodistes estrangers, sobretot, algun d'ells molt important, com el meu col·lega Robert Fisk, que va ser un gran corresponsal britànic en aquella època a l'Orient Mitjà, perquè també va trencar, com et diré jo, no vull entrar en això, però va trencar esquemes, no? Perquè en aquell moment, a l'època de les primaveres àrabs, pues les coses estaven una mica confoses, sempre, no? Vull dir, no sé què, no sé quantos, i les coses són molt, molt, molt retorçades a la situació política, geopolítica d'ara i de sempre a l'Orient Mitjà. És a dir, no crec que sigui, honestament parlant, convenient en entrar amb unes discussions o amb unes opinions que evidentment són molt, molt vàlides, però que dintre de la història complicada de l'Orient Mitjà es tindrien que avaluar d'una manera distinta. Bé, per tant, el fet és que compro el pis del costat perquè hi havia una casa que jo podia primer viure allà i després que jo podia enviar les cròniques pel Telex del costat i sabia que la feina que jo feia arribaria al diari. És això el que m'has preguntat? Sí, una mica sí. Bueno. Sí. I llavors, però en aquell pis també durant la guerra vau tenir unes quantes aventures i unes quantes anècdotes, no? Bueno, tu t'ho diràs. Ah, no? Digues, no tinguis por, eh? Li van ocupar el pis. Bé, una. Home! Després també va passar que em sembla que estàveu amb la Santa Creu, no sé el nom de la Santa Creu. Tu digues el que la diguis. Santa Creu i que estàveu allà a casa i llavors van aparèixer uns homes amb Kalashnikovs. Què més? Només recordo aquestes dues, les altres... Vale. Bé,
Doncs anem al gra. M'encanta. Ara, únicament per el que jo els digui ara, els hi prometo que val la pena que hagin vingut aquí. I ara, per fer un gesto enfàtic, em permets? M'agrada molt el teatre. Al Líban no hi ha ocupes. Ho han entès? Tu no ho acabes d'entendre? Pregunta. No tenim que esperar al final per preguntar. I dit que al Líban no hi ha ocupes. No hi ha cap pregunta? Ho accepten? Pa, aviam. Perdoni? Sí, però era diferent, era una cosa de tipus polític. No, no, escolti, magnífic. Però això que ens he dit m'agrada molt haver-ho dit ja. Perquè a mi el que em pregunten sempre, escolta, el pis aquell, dic, no et preocupis, que ja no hi ha ocupes. Això estava a la teva cosa de preguntes? No. Pues bueno, no, surt, no? Continuem o continuem, canviem? Continuem. Continuem perquè suposo que sí, serà una cosa... Doncs, no això, sempre tenim que parlar de geopolítica i d'enterraments i tal. Igual. Bé, m'agrada que hagi arribat a aquest punt perquè els agradarà el que li explicaré. A lo millor no s'ho creuran, A lo millor no s'ho creuran. És molt difícil parlar de lo que es diu l'Orient. Quin Orient? Del món àrab. Quin món àrab? Cada país és cada país. No podem dir que té que veure Qatar, jo que sé, que és el país que sí que sona més, vull dir, jo que sé, amb Síria, o que té que veure Síria amb el Líban. És molt... aquesta construcció, diguem, global que tenim d'un Orient mig àrab és falsa. La primera cosa que els explicaré, que això sí que jo crec que els hi pot servir d'algú, una de les coses que els àrabs, que amics meus, no? Que jo conec aquí o d'allà o a Barcelona, els hi fastigueix o més, és quan els confonen amb els magrebis. Això que els dic ara m'interessa que ho entenguin. Els àrabs de raça són blancs, com nosaltres. Entre un libanès, un siri, un palestí i nosaltres, racialment no hi ha pràcticament cap diferència. Ara bé, els magrebis, fins i tot de raça, no són exactament iguals. El tipus d'islamització que tenen els magrebis els hi ve de l'Orient que arriba cap a Occident. Una de les coses que a mi a vegades m'ha sorprès molt, jo tinc amics, evidentment, libanesos, siris, quan estan aquí, per exemple, a Barcelona, se'n van a les Rambles i sempre diuen, escolta, jo no... És a dir, hi ha un... Jo aquí els hi diré coses molt gruixudes, Molt gruixudes. Els àrabs, àrabs, blancs, com nosaltres, que no són com els magrebis, són, ho dic, molt racistes. Jo, molt racistes, perquè un àrab del Líban o de Síria, que el confonguin com aquí els confonem d'una manera normal amb un magrebí, no els hi agrada gens. Mirin, hi ha una paraula en àrab, tot això no ho tinc aquí, I tampoc ho tens tu aquí, per tant això és millor, no? Hi ha una paraula en àrab que jo vaig aprendre tard i que em va impressionar molt i que jo els hi dic ràpidament, que és que a la vegada vol dir negre i esclau. Tu sabies això? Sí, perquè he llegit els teus llibres.
És a dir, jo aquí ara no vull que ningú em talli el coll i em digui que els europeus som racistes i tal i qual, però la paraula avet, això poden vostès mirar-ho i mirar-ho, la paraula avet en àrab vol dir a la vegada negre i esclau. Esclau. És que no, això no ho sabien. O sigui, jo estic content que hagin vingut aquí, per, no diré per aprendre res, ja no els hi donaré, però bueno, per dir coses que potser no se saben. I que jo tampoc ho he llegit amb els llibres. Clar, una cosa és llegir les coses, hi ha 50 milions de llibres sobre els palestins, sobre els israelians, sobre els sueus, bum, bum, i ara cada vegada més. Però vull dir, hi ha coses que a vegades no s'expliquen perquè potser no se saben o perquè potser fan por. Jo no tinc cap por de dir que els àrabs, blancs com nosaltres, són racistes. No tinc cap por. Si després algú aquí em diu el que sigui, pues bueno, el senyor Alcoverro, pues, ho dic. I què tinc a dir més per contestar-te? Estàvem amb la casa. Estàvem amb la casa, però si vols canviem de tema. No, jo el que vulguis. Estàvem amb la casa. Bueno, aquesta també desigualtat es veu molt a Beirut també amb les criades o minyones que tenen que bé que ho entens. Sí, els hi sorprendrà moltes coses. El que podríem dir les classes mitges, això que sempre es diu que estan en decadència tot arreu del món, a l'est, a l'oest i tal, també passa al Líban. És a dir, el que les classes mitjanes del Líban, no únicament cristianes, com molta gent creu, tant cristianes com musulmanes, que tenen un nivell que poden anar aguantant a dintre d'aquesta crisi tan horrible que hi ha al Líban, no política sinó econòmica, volen mantenir una espècie de situació bastant semblant a la nostra. És a dir, que doncs una família mitjana al Líban, d'un metge, d'un no sé què, que hagi pogut anar mantenint una situació econòmica tan desastrosa, doncs potser té, com aquí, no hi haurà ni colombianes ni equatorianes, però potser hi haurà filipines. I això també els dic perquè jo el que estaria content que vostès sortissin d'aquí simplement que entenguessin una cosa. Jo intento trencar esquemes. I res més. Ni dir qui són els bons, ni si són els malaments, i quins fan això, no. Que això ja cadascú, bueno, ho digui, ho faci. Jo no m'atreveixo a dir-ho. Quan entrem en temes de geopolítica, jo diré, jo m'abstengo. I quan entrem en coses tan enormement sofisticades com les especulacions per entendre un conflicte o un altre, jo, honestament, m'abstengo. Perquè sóc conscient de que hi ha tanta barreja d'interpretacions, d'històries que no coneixem, i en el cas concretament del Líban, perquè no vull divagar, estic una mica divagant o no? Continua, ja ho trobem. Una mica divagant, no? Que, concretament tornant al Líban, que hi ha una situació que és molt difícil d'entendre ni de conèixer, que és que hi ha unes guerres subterrànies, per dir-ho clarament, d'influències que a mi em sobrepassen, perquè qui digui que les entenc jo no m'ho creuré, és veritat. Però ara on estàvem? En el pis. Estàvem en Beirut. Ara continuem en Beirut, un moment. Som-hi. També, no? Lo que també... Et desmonto una mica el que tu estàs... Bueno, però ja anem refent, ja tu... es fa i es desfà. Això, no? Beirut, que és una ciutat que jo hi vaig anar-hi també perquè vaig llegir les teves obres i em va cridar una mica anar-hi, i és això, no? Que descrius com hi ha edificis que estan en molt mala situació encara per els bombardejos que hi va haver-hi durant la guerra, però llavors hi ha doncs, grans gratacels fruit de l'especulació. Sí. Però ara, a part d'això, doncs, s'hi suma aquesta gran explosió que hi va haver-hi l'any 2020,
Quin és el paisatge? Com ens l'hem d'imaginar al Beirut d'avui? Com un país molt dividit, com una ciutat molt dividida. L'explosió va afectar únicament a una part de la ciutat. Quan es va dir tot allò, Beirut, no, no és veritat. Un barri. Això també ho he après a la guerra. És dir, és molt difícil parlar de guerra. No hi ha tot una guerra sempre de tot. Un barri està en guerra, una part d'un país està en guerra, però no, no, ens han explicat malament la guerra i és molt difícil explicar una guerra. Aquí, i jo he vist exemplars de l'avantguàrdia dels anys de la Guerra Civil aquí, fins i tot quan hi havia els atacs, els bombardejos de l'exèrcit del Franco sobre la ciutat de Barcelona, hi havia fotografies amb què la gent estava a la platja. Això també ho tinc que dir clarament. És dir, és molt, jo quasi diria que és impossible, és molt difícil entendre el que és una guerra. Perquè moltes vegades, sobretot amb aquestes guerres especials, entre parèntesis, a l'Orient Mitjà, ara els diré una frase gruixuda, aviam quina cara posen. No provocaré, però aviam quina cara posen. A l'Orient Mitjà, pausa. S'acaba la pausa. S'han acabat fa molts anys. Pausa. Les guerres. Què els sembla quan els dic? No reaccionen. Torno a repetir la frase. A l'Orient Mitjà, fa molts anys, exactament des de l'any 1974, s'han acabat les guerres. Em trauran aquí de mala manera ara? Anem per aquí. Les guerres s'han acabat perquè les guerres, són les guerres entre exèrcits. I les guerres que hi van haver entre àrabs i Israel, 48, 56, 67, 74, van acabar. I vostès em diuen, i això d'ara què és? Ah. Les guerres amb Síria, amb Iraq, amb Jordània, amb Egipte, es van acabar. I això el d'ara què és? Què és? M'ho preguntes? Sí, si no ho saps tu, si no ho saps tu, no sé qui ho sabrà. Són conflictes, per dir-ho d'alguna manera. Guerres s'entén com guerres d'exèrcits, no? En aquest moment no hi ha guerres entre exèrcits. Hi ha guerres entre un exèrcit, que seria el d'Israel, amb milícies. No es té que confondre la milícia amb un exèrcit. Ho entenen o tenen dubtes? No esperin a preguntar-me després. Vostè, tenen dubtes? Vol que els expliqui bé? Les guerres entre Israel i els àrabs van sempre terribles pels àrabs, perquè les van perdre totes. Totes. I això ha produït un sentiment molt enorme. Jo voldria parlar de coses concretes i no anar-me'n pel cel. Com anem de temps? Anem, que són... Falten 5 minuts més o menys per les 7. Ui. Bé, és a dir, les guerres entre els exèrcits àrabs i d'Israel van acabar sempre molt malament pels àrabs, que van sortir derrotats. Per això hi ha, a vegades hi ha una frase que repeteix molt, en què els àrabs, en general, perden les guerres militarment, però políticament les guanyen. Això també és una cosa una mica que em demanaria una classe de doctorat. I ara ja, per anar recollint veles, tu tens alguna pregunta més que fer-me, concreta? Bueno, podem parlar un moment de Gaza, que hi vas anar ja l'any 67? Som-hi. Per la guerra dels 6 dies? Sí.
Gaza és un tema que malauradament és molt difícil, molt trist, molt horrible, que divideix evidentment el món, no? D'una manera bastant bastant profona, i que és un tema en què jo crec que ha creat un altre cop tot el problema del conflicte de l'Orient Mitjà, l'ha posat al dia, d'alguna manera. Vull dir que res s'ha resolucionat. Jo vaig estar a Gaza la primera vegada l'any 67 i vaig arribar a Gaza perquè en aquell moment l'exèrcit d'Israel va guanyar la guerra del 67 i en aquell moment Gaza era una província. Província. La paraula no seria província, territori palestí dominat per Egipte. Aquí tenen que fer molta gimnàsia mental. Eh? I per tant, l'exèrcit israelià, quan ocupa Gaza, no fa la guerra als palestins. Fa la guerra a Egipte. És complicadet. I el tema de Gaza és un tema fonamental a la història dels palestins a l'Orient Mitjà. Tots els fenòmens històrics importants han començat a Gaza. La primera intifada, no sé si recorden alguns, que era la intifada de les pedres, és a dir, quan hi havia gent als carrers que tiraven pedres contra l'exèrcit israelià d'ocupació. Van començar a Gaza. Els problemes que han tingut els palestins de l'Arafat, que volien arribar a un cert acord amb Israel, que una gran part dels palestins també mai van acceptar, va començar a Gaza. És a dir, me'n dono compte que aquest cul de món, perdonin, aquest cul de món de 350 quilòmetres quadrats, no sé si se'n donen compte del que estem explicant, 350 quilòmetres quadrats s'ha convertit en un tema enorme que fa trontollar en algun aspecte al món. Per almenys fa trontollar l'opinió pública, fa trontollar la diplomàcia. Jo únicament el que vull dir, i ara per anar acabant, és que el tema de Gaza és central amb el tema del conflicte de l'Orient Mitjà. El que també els vull recordar és que els palestins estan molt dividits. Hi va haver un sector palestí en l'època de l'Arafat, que ara sí que era la part aquesta de Cisjordània, que van acceptar el reconeixement de l'estat d'Israel i la negociació. Però en aquell moment ja va haver una part important dels grups palestins que van creure que allò era un acte de submissió. I quan es van fer els acords d'Oslo, ja estic acabant, entre una part dels palestins amb Israel, hi va haver una altra part, Hamas, evidentment, que no estaven d'acord amb això. Per arribar ja al final, el tema terrible i dramàtic és que un altre cop és Gaza, que és una part, diguem, la més pobra, la més subdesenvolupada, però també la més motivada, torna a ser el centre de la qüestió palestina i també d'una cosa molt important, i amb això estic acabant, durant
uns certs anys, aquests últims anys, es pensava que la qüestió palestina havia quedat relativament de costat. A l'Orient Mitjà havien passat coses molt gruixudes, van passar moltes guerres, la guerra de l'Iraq, amb què els Estats Units va trencar l'Iraq, la guerra del Líban, el Líban va quedar molt destrossat, la guerra de Síria, etc, etc, etc. Aquests últims mesos hi va haver una espècie com d'il·lusió de que es podria arribar a un cert modus vivendi pel tema de que no és fàcil arreglar el tema palestí. Jo particularment, això sí que ara ho diré amb tota franquesa, no crec en absolut, de cap manera, que pugui haver un estat palestí independent, de cap manera, perquè no hi ha cap classe de circumstàncies que ho puguin fer pensar, i em diran, i en què es basa vostè? Vostè. Jo els diré sobretot en un tema, perquè l'únic país que té influència sobre Israel avui, abans d'ahir i fa 20 anys, ja saben quin és, els Estats Units. Per tant, tot l'altre, al meu entendre, és una mica una cortina d'humo. Però el que és evident és que aquest conflicte d'avui a Gaza ha tornat a posar el tema de la qüestió palestina, que semblava que havia semblat que no és que estigués resolt, però que semblava una mica que s'havia deixat de costat, perquè mentrestant hi havia hagut el tema dels sunnites i els xiites, d'Aràbia Saudita i Iran, que apoyaven uns uns altres, fins i tot del problema del tema de les primaveres àrabs, amb què es va pensar que es podien acabar amb les dictadures militars i els països àrabs podrien tenir una sortida democràtica contra els països, contra els règims dictatorials. Es parlava molt del problema entre sunnites i xiites, entre el conflicte entre Aràbia Saudita a Iran, i ara tot resulta que des de molts mesos torna a sortir el problema palestí, precisament on jo fa anys vaig veure com havia acabat de la guerra del 67. És a dir, és com una espècie de tornar al començament de la història sense saber massa bé com acabarà. Durant aquests anys, últims anys, va arribar un moment que ja no es parlava d'aquest problema. Es parlava de l'Iran, es parlava del tema dels radicalismes islàmics, es parlava del tema de les persones occidentals que havien estat preses com segrestats, però el problema palestí en si havia quedat una mica com oblidat. Aquesta situació d'avui és una situació que, evidentment, per tots nosaltres és enormement difícil de poder saber quina serà la manera de resoldre, però que també ens dona una mica una visió, i amb això ja acabo, de que no vulguem pretendre entendre massa de l'Orient Mitjà, perquè allò que he dit alguna vegada ho torno a repetir i em permetran que ho digui, perquè aquell que creu que entén alguna cosa de l'Orient Mitjà s'equivoca. I així està. Molt bé, doncs ara alguna pregunta al públic, totes, si vol fer. Totes. I tant. No aplaudeixen, eh? Perquè potser esperava una cosa més. Doncs si hi ha algú del públic que té alguna pregunta. Ah, bé, l'Anna repartirà el micròfon. Comencem. Val, allà darrere també hi ha una persona i aquí n'hi ha tres. Val. Bueno, primer a veure si aquí estic. Endavant. Bona tarda. Bona tarda. Una pregunta. En el seu llibre Un barceloní a Beirut, al final de tot, ja quan s'acaba el llibre, diu: la qüestió d'Orient podria convertir-se en una nova i tàcita distribució de poders entre nord-americans i russos. Només era si ens volia una mica aclarir aquesta frase, que em sembla molt interessant. Gràcies. Ja ho sé que és un tema peliagut.
Que bé que ho he llegit i quina mala pregunta em fa. Alguna altra pregunta? Que així... Bé, sí, aquí davant. Jo si un cas, bueno, sóc aquí. Això, vostè diu que és molt i molt complex i no s'entén res de l'Orient Mitjà, que és molt difícil. Però buscant un desllorigador petit i potser que podria donar una raó, les religions, quin tant per cent tenen d'importància aquí per veure tots els conflictes que hi ha? Perquè no hi ha simplement la religió musulmana, perquè sunnites, xiites, després hi ha els cristians, els maronites, etc, etc. Per tant, quin tant per cent vostè creu que hi ha en el conflicte el tema de la religió? El tema de la religió. Escolti, jo me'n vaig i... Va. Més preguntes, ja? Una altra pregunta. Vostè tenia una pregunta? Esperi. Una pregunta forta. Tomàs. És la mateixa pregunta que ha fet aquest senyor. Crec que el tema bèl·lic és menys important que el tema religiós. Això, escolta, em deixes una bomba aquí per explosió, no què? Aviam, una altra pregunta i acabem el patiment. Sí, allà darrere també hi ha una persona. Acabar el patiment. Qui? Bé, jo volia preguntar un parell de coses. Primera, segons vostè, per tant, de l'enda est Palestina, és a dir, Palestina ha de ser destruïda, aquest és el fi de Palestina. Perdoni? Palestina ha de ser destruïda, de l'enda est Palestina. Palestina està, em diu, si jo crec que Palestina està destruïda. No, que ha de quedar, és a dir, que el fi és que Israel ha de destruir Palestina. És a dir, que no m'ha semblat que era una mica la conclusió del que vostè ha explicat del conflicte de Gaza. Que Palestina està destruïda per Israel? No, és que no ho entenc bé. És a dir, com s'acaba aquest conflicte? Com s'acaba, i en aquest moment agafo això i me'n vaig. I vale. És evident que allà no hi ha una guerra si estem parlant de dos exèrcits, però sí que hi ha un exèrcit que com a... diguem-ne, a contraposició a uns fets d'unes milícies, està destruint una població civil. Per tant, d'això com n'hem de dir? Genocidi, neteja ètnica i, repeteixo, el fi de tot plegat, quin és? Que Palestina desapareixi i sigui tot el gran Israel, del riu fins al mar? Què li sembla, si vostè li pregunta aquesta pregunta? Bé, aviam, conflicte que permaneixerà. Una de les coses que sempre s'ha dit és que donat amb que la població palestina augmenta a dintre de la zona ocupada, augmenta el número 1, podria arribar un moment en què Israel quedés completament ofegada per la població palestina. També durant molt temps es va dir que, i això ho deien els jueus d'Israel, que la població musulmana àrab aniria augmentant, i per tant aquesta pressió demogràfica tindria que influir d'alguna manera en la situació. Jo no sé si li contestaré o no, però li diré una mica el que la seva pregunta em dona. Israel ha estat enganyant d'alguna manera l'opinió pública dient que estava amenaçada per tot arreu. El primer fet que jo vull que recordin, que és una veritat, els països àrabs estan molt dividits. Els països àrabs estan molt dividits. Per tant, aquell xantatge, parlant francament, aquell xantatge que durant alguns anys s'havia fet Israel, de que estaven rodejats de milions i milions d'enemics, no és veritat. No és veritat. També els diré una cosa que és una mica trista. El poble palestí ha estat víctima també dels països àrabs.
perquè ha arribat un moment en què o bé per el tema dels refugiats, o bé per el tema de les polítiques que es podien originar a través de l'importància dels refugiats, allò els hi podia concernir. És a dir, al Líban, tu ho saps, la guerra de 15 anys va ser tema una guerra en què els palestins estaven molt implicats. La guerra de 1970, del Setembre Negre a Jordània, els palestins estaven molt implicats perquè feien la guerra contra l'exèrcit de Jordània. Els tractats de pau que després es fa entre Israel i Egipte, Israel amb Jordània, són tractats de pau que costen víctimes a aquelles persones que els van fer. Van assassinar els radicals d'una banda i d'una altra, van assassinar el president Sadat, aquells que no volien que el Sadat fes la pau amb Israel. Van assassinar els jueus extremistes que no volien cap acord amb els palestins, amb Isaac Rabin. Què vull dir amb això? Vull dir que la situació és enormement complicada. Els palestins també estan dividits. Hi ha els que han cregut que amb els acords d'Oslo podrien arribar a alguna cosa, i els vull recordar que els acords d'Oslo volia dir que renunciaven al terrorisme i reconeixien l'estat d'Israel. Hamas, evidentment, no fa això. Ni vol renunciar, ni vol reconèixer. Perquè, evidentment, té una altra línia política que no és la mateixa que tenia l'Arafat. És a dir, per tant, quina és la cosa que acabarà? Bueno, jo crec que acabarà en una situació com sempre, de que passarà el temps i de que res s'haurà resolt i que hi ha una cosa nova, que en aquest aspecte jo crec que Hamas ho ha fet bé, de crear un altre cop una opinió pública internacional molt sensible a un problema que no està resolt. I no sé, i jo crec que això és una mica la costa de xec, i sobretot, això sí que ja ho diré de la meva pròpia collita, pensar que tribunals de la Haia o tal igual, o gestions diplomàtiques de la Unió Europea puguin fer canviar la situació, no ho crec, això sí que ho dic amb tota franquesa, no ho crec de cap manera. Únicament són els Estats Units que poden, si volen, fer canviar l'actitud d'Israel sobre el problema. Jo, personalment, no crec que ho faran, perquè la relació de, com li diré jo, de un pacte enormement establert de la seguretat d'Israel no es pot mantenir sense els que els Estats Units ho vulguin. Jo no veig de cap manera que la potència, l'única potència que té realment influència sobre Israel, canvi d'idea. Per tant, la situació es pot continuar, pot podrir i pot tornar a començar una altra època. Qui haurà guanyat? No ho sé. Això ja... Però jo veig... No creguin que sóc molt cínic, però això sí que ni la Unió Europea, ni els tribunals internacionals, ni de la Haia ni tal, tenen, per Israel, tenen cap classe d'impacte. I no oblidin tampoc una cosa molt important, que una de les coses que té, l'obsessió que té Israel, és el de la seguretat. És a dir, jo recordo, per exemple, quan Israel atacava el Líban, jo sempre ho explicava, no? Vull dir, atacaven i el Líban, pobre Líban, no hi havia sirenes com hi ha en Israel, que tot un plegat de sirenes avisen que hi ha un atac. No, atacava Israel, bum! I caien les bombes sobre Beirut sense que nosaltres estiguéssim ni protegits. En aquest aspecte també tinc que dir-ho clarament, Israel és un país que està protegit i que té una sèrie de sistemes que poden advertir que hi ha bombardejos.
I en canvi els altres no crec que tinguin això. Per tant, jo crec que tot això que els hi ha passat aquests últims mesos, que el seu sistema de seguretat amb el qual estaven tan confiats, tampoc els ha servit de res. I per tant, què? Trist. El problema es resoldrà? No ho crec. El problema és que Israel cedeixi? No ho crec. El problema és que els palestins puguin anar d'aquesta manera mantenint aquesta resistència? No sé fins a quan. I el problema també és una mica també de com la geopolítica internacional podrà encaixar que després del problema d'Ucrania i tal i qual es torni a obrir un problema de, evidentment, si Palestina és algú, és un problema internacional. Per tant, que hi hagi el problema d'Ucrania que no es resol i que va pitjor. I que el tema de Palestina quedi un altre cop sobre la taula, el que jo em pregunto és fins quan. I el que jo em pregunto és també fins quan pot durar la resistència de la població palestina. I amb tot això, bueno, si jo tinc que acabar, perquè tinc que acabar d'alguna manera, doncs evidentment estic trist, perquè tots els esforços que s'han fet d'una banda o d'una altra, de pacificació, torno a recordar, els assassinats del Sadat, els assassinats de Rabin, han estat assassinats pels seus propis, que no estaven d'acord en cap pacte de pau. I per tant, això què vol dir? No ho sé. Malauradament no ho sé. Però bueno. Molt bé, doncs bon. Ho deixem així amb aquestes reflexions. Una mica trist, perquè clar, aquí el bo seria doncs, ara dir, bueno, hi ha grans esperances i la gent podrà arribar després de tantes matances i tantes injustícies i que evidentment els palestins estan tractats d'aquesta manera en contra de totes les resolucions internacionals i que Israel des del començament no compleix cap resolució internacional de la ONU, això ve del 48, no ve d'ara. I ara què? Vull dir, tenim que tornar a començar? No, però vull dir, potser això acabarà com acaben molts problemes del conflicte d'Orient Mitjà, que es posa una espècie de componenda i bueno, s'apaga la cosa i potser d'aquí 3 anys, 4 anys, 5 anys, 6 anys, tot torna a començar. Sento tenir que acabar les meves paraules amb aquest to una mica desanimat, però és el que jo crec. Sí, i en aquí tens uns papers que fulleges i alguna cosa que vulguis llegir abans no, de... No. D'acord, alguna altra pregunta o acabem aquí ja? Hi ha algú si és una pregunta dir? Molt concreta, sí. I si no, aquesta és una bona manera d'acabar d'una manera també d'actualitat. Digue'm. Sí? Digue'm. Perdó? A veure, és que no sé si hi ha alguna pregunta, a veure que sigui concreta. Home, a mi m'agradaria que ens expliqués, vostè que ha estat en aquests països, la diferència que hi ha entre els sunnites i els xiïtes, que són musulmans, per lo que jo penso, són musulmans però es barallen a matar. Quina diferència? Bueno... Hem d'aprofitar que et tenim aquí, Tomàs. És una diferència també històrica, més aviat de tipus religiós. Per una paraula, molt ràpidament diré que el tema és que durant tota la història de l'Islam, a l'Orient Mitjà concretament, hi ha hagut una part de l'Islam que són els musulmans sunnites, que han estat els califes de Bagdad, per entendre'ns, els califes de Damasc, els que van arribar a l'Andalus i van fer el califat de Còrdoba, etc, que són sunnites. I que, en canvi, l'altra comunitat xiïta va ser la que va estar durant tots aquests segles i encara, en alguns països existeix encara aquesta situació, han estat els dominats. Quina és la diferència? Seria una cosa molt avorrida d'explicar
que és el tema de l'heritatge del profeta Mahoma. És a dir, que aquí ara jo m'avorriré i vostès també, però vull dir-li que hi ha un tema de qui, quan el Mahoma mor, qui hereda la importància i l'autoritat del profeta Mahoma. És un tema, podríem dir, per entendre's i fer-ho d'una manera així més fàcil, un problema, imagini's vostè, i perdoni la vulgaritat, dels Borbons, no? Vull dir, aquí a Espanya, a les terres hispàniques, a Catalunya, van viure les guerres carlistes. I les guerres carlistes, suposo que vostès ho saben perfectament, eren guerres de la mateixa família dels Borbons, uns que estaven en una banda i altres que estaven en una altra. Però diguem que eren entre ells mateixos. És a dir, que no vull vulgaritzar, però vull dir, el tema entre sunnites i xiites ha estat molt important, és molt important, perquè durant molts segles el que ha passat és que els xiites, la població xiita, la rama xiita, es diria rama de l'islam, diguem, per dir-ho clarament, han estat sotmesos sota les poblacions sunnites. D'aquí han hagut també, per acabar-ho d'explicar, hi han hagut també moltes guerres contemporànies per canviar la situació. Per exemple, la guerra de l'Iraq. La guerra de l'Iraq, de fet, també va ser una guerra entre sunnites i xiites. Els sunnites eren els que governaven a l'època del Saddam Hussein, i els que rebel·len contra l'opressió que ells creuen dels sunnites són xiites i kurdos. Menys mal que en aquell moment no toca parlar dels kurdos. I és, per tant, un tema de que a dintre del propi islam hi ha dos branques que estan enfrontades des de fa segles i que en un moment determinat s'han enfrontat, amb guerres fins i tot. És a dir, per resumir, la majoria de la població del món àrab són sunnites i les minories són xiites. Però en canvi hi ha en alguns països que no són àrabs, que és el tema de l'Iran, que són perses, que la cosa canvia, que la majoria són xiites. I per tant, aquí ja entrem en un altre tema, si volen, intern, a dintre de la pròpia composició de l'islam. Més o menys això. Tu has entès alguna cosa? Sí, alguna cosa sí, alguna cosa hem entès. Una última pregunta. Jo crec que no. Hi ha alguna cosa que vulguis dir tu abans d'acabar? No, jo volia dir que... Jo sí que voldré dir una cosa, però digues. Sí. No, digues. Val, bé, jo me'n recordo, vaig anar al Líban, a Beirut, inspirada una mica per als llibres d'en Tomàs, i recordo que jo li vaig escriure un correu a veure si sonava la flauta i podia quedar un dia amb ell a Beirut, però no va poder ser possible. No em va respondre mai aquell correu, Tomàs. Però després era a l'aeroport i jo estava parlant català amb unes noies i de cop i volta surt un home i em diu: "Tu d'on ets?" I jo li vaig dir: "No sé, sóc de Salrà, al costat de Girona." I diu: "És que jo sóc amic d'en Tomàs Alcoverro", em va dir ell. Però no venia a cuento, eh? I diu: "Jo surto en el seu llibre", i em dic: "Ah, Santa Creu, ah, Santa, que sí, no sé, ah, quin nom és, es pot dir?" Que d'Agustí, a lo millor. Agustí Santa Creu. I bé, després bé vam estar parlant amb l'Agustí i així, i diu: "Espera't, que ara vindrà en Tomàs." I després va venir en Tomàs, vam sopar a l'aeroport, ell no se'n recorda, però jo clar que me'n recordo. Vam arribar els últims allà a embarcar, i recordo una frase que va dir en Tomàs, que va dir: "Veus? Beirut és una ciutat propícia als bons encontres." Oh! És maco. Molt bé. Els he decepcionat? Ah! Doncs... ho deixem aquí. Girona no sé si és tan propícia als bons encontres, però
Ha estat un plaer tenir-lo avui aquí, Tomàs. Jo el que tinc a dir és que a mi Beirut com persona i com tal m'ha donat molta vida i bueno, he après també moltes coses, amb els, o no les he après, perquè clar, és un món molt de matisos, cada persona, cada secta té les seves maneres fins i tot d'interpretar la història, perquè m'entenguin, la guerra de Beirut, la guerra de Líban va durar 15 anys i quan va acabar la guerra van fer una sèrie de promeses que evidentment no s'han complert, però perquè tinc una idea de fins a quin punt el que jo explico no està inventat, van intentar posar-se d'acord entre les distintes parts dels conflictes que venen a Líban. Diu, bueno, la guerra ha acabat el 90 i aviam, ens anem pacificant, no és fàcil, però van dir, bueno, per almenys intentem posar-se d'acord en fer un llibre de la història d'explicar del que ens ha passat. I evidentment, com poden imaginar, no s'han posat d'acord fins ara. Amb això no és que jo em vulgui excusar de les meves manques de coneixement de certs temes, sinó que els vull explicar amb tota sinceritat que aquest conflicte, com els altres de l'Orient Mitjà, són molt difícils d'entendre, d'explicar i d'intentar d'alguna manera presentar que per altra banda tampoc és un altre planeta. No estem parlant d'un altre planeta, estem parlant de gent com nosaltres, de gent que s'hi fot la política, s'hi fot la milícia, s'hi fot l'exèrcit, i que com tothom, com estem aquí, doncs volen ser feliços, volen tenir plaer, volen tenir una família que funcioni, volen intentar que no tinguin que emigrar. Vull dir, aquest és el sentiment. És a dir, també hi ha vegades que parlant tant de política, sembla que siguin seres raros, no són raros, no? Ningú té totes aquestes idees aquí a dintre el cap, aviam avui què farem, o políticament. És gent com nosaltres, gent que voldria pues, viure en pau, i gent que voldria realitzar-se a la vida, i gent que malauradament té una sèrie de circumstàncies que gràcies a Déu, i això ho dic amb tota convicció, gràcies a Déu, nosaltres no tenim de coses que els hi venen de la història, que els hi venen de la situació geogràfica i, per acabar, no hem parlat ni una paraula d'això, però per les persones que potser després recordin el que he dit, no tenim que oblidar que és una terra religiosa. I això també, clar, jo no, amb això no tinc massa sentiments religiosos, però també tenim que recordar que aquest territori, que per altra banda és un territori no és massa limitat, no és massa gran, això no és l'Aràbia Saudita, estem parlant d'uns... El Líban és molt petit, 10.000 quilòmetres quadrats, Síria té 180.000 quilòmetres quadrats, l'Iraq és més gran, Egipte ja no forma part d'això, tampoc estem parlant d'un món enorme, Palestina deu tenir 20.000 quilòmetres quadrats màxim, Israel estem parlant d'uns 20.000 quilòmetres quadrats màxim. És a dir que geogràficament també és important que entenguin que això no és l'Aràbia Saudita, que són milers i milers de quilòmetres deserts. No. Estem parlant, el Líban és com la província de Barcelona. Síria té 180.000 quilòmetres quadrats. Palestina deu tenir doncs, 20.000, 25.000 quilòmetres quadrats. Israel té uns 20.000 quilòmetres quadrats. És a dir que també tinguin en compte que no estem parlant dels deserts de l'Aràbia Saudita, no estem parlant de Kuwait, no estem parlant de Dubai, no, res, no. Estem parlant d'una zona que té una banda mediterrània, que és el que es diu el Llevant, i jo em sento molt llevantí perquè em sento que formem part d'aquest món on hi ha cultures barrejades, una mica com aquí. El Llevant aquí és això, no? És València sobretot, una part de Catalunya, i allà el que diem Llevant és això, és la part aquesta del Líban, una mica Síria, una mica Palestina, una mica Israel. I amb això sí que estic content de poder acabar amb això, que sigui una mica una cosa menys trista. El Llevant és una població on hi ha diverses cultures, hi ha diverses maneres d'entendre el món, hi ha diverses llengües i també hi ha el substrat bizantí i grec. És a dir, que m'aspecta, vull dir, aquesta espècie de món que està tan
convulsionat no està tan lluny de nosaltres. I ara sí, un aplaudiment.